Moltes gràcies a Vicent. Bé, si algú té alguna pregunta o alguna cosa que dir, ho pot dir perfectament. Sergi Acosta, si vols, o si vols. Una pregunteta. Si lo dels coiberts és casual d'una època concreta, no? Igual que donen avisos de ratxes de vent i coses així, perquè no posen un avís de dia de coibert. En aquest cas. N'hi ha alguns senyals posats a la carretera. No estan en els llocs adequats, perquè nosaltres vam estudiar els llocs de nidificació dels colberts a la devesa i els punts de pedres de mortalitat de colbert. I les senyals no estan on deurien estar. Es podria millorar això. També es podrien prendre moltes més mesures. Però, per exemple, hi ha un problema important que és que, per exemple, a la nit hi ha cotxes que passen fins a 120-130 de velocitat. És a dir, que jo penso que hi ha que prendre mesures un poc dràstiques en la reducció de la velocitat. I aquestes mesures serien més bé educatives, més que altra cosa, no? Perquè més que res és fer consciència a la gent de lo que és aquesta carretera, no és una carretera més. No, jo penso que les mesures haurien de ser estructurals. I, és a dir, això vol dir que estructuralment algú no pugui anar a més de 50 per la carretera. No educatives, per supost, però les educatives no fan l'efecte que les estructurals. Un badent d'un pam d'altura, doncs això sí que dissuadeix d'anar ràpid. El que jo ja no entré és en aspectes de tipus administratiu i polític. Però jo estic posant l'exemple del badent per a il·lustrar algo que sí que seria una mesura efectiva. Si algú, administrador o polític, considera que hi ha alguna altra que fa el mateix efecte, que la posen en pràctica. Sempre que assistisc a una reunió d'aquest estil me ve al cap una idea, i és per què n'hi ha tan poc de talent dins de l'administració i tant de talent fora de l'administració. Fa unes setmanes, Carles també estava, vam tindre una sessió magnífica en la trilladora del Tocayo a propòsit d'uns vídeos que es van passar de quan Rodríguez de la Fuente feia fauna de l'hombre i la tierra, i allà va aparèixer alguns personatges que avui haurien d'estar així, com el nostre amic Miquel Gil Gorell, un dels personatges claus en el País Valencià en el tema de que l'Albufera i el Parc Natural tingueren el reconeixement públic, social, que no tenien fins a aquest moment. És una primera reflexió. La segona reflexió que volia fer és que si entrem en la lògica del trànsit estem perduts. És a dir, a veure com fem per a que puguem seguir fent el mateix però que no se molesten perquè els que van per allò, perquè els que venen per ací, perquè els que van per allà. I aquesta lògica ens porta a uns posicionaments de claudicació. En l'any 82-83 sabíem que aquesta autopista era una errada, era una anomalia, però la veritat és que no es va fer molt per resoldre aquesta anomalia. En aquest país, tirar un edifici que està fora d'ordenació és un problema, i hem vist molt pocs casos. Tirar una autopista o tirar una carretera és inclús més fort encara. Recordeu quan Tierno Galván va suprimir en Atocha un escalèxtric, que després va ser una cosa emblemàtica, però es va quedar en una cosa absolutament emblemàtica. Vull dir, per tant, que aquesta autopista, que és una anomalia, el que cal fer és convertir-la en una altra cosa completament diferent. I, perdoneu, però no val canviar una placa de 100 per una placa de 50. Cal intervindre en el disseny de la carretera. I això s'anomena, Carles ho ha dit, calmar el trànsit. Calmar el trànsit vol dir evitar que la gent pugui córrer. I quan la gent se dona compte que això ja és una autopista, buscarà unes altres alternatives per accedir al parc. Perquè hi ha un altre problema molt important, i una cosa que tots els que estem així estem d'acord, i és que el parc, un parc natural, com és este de gran valor, té que tindre mesures restrictives.
L'accessibilitat no pot ser universal. S'han de conformar en dir, bueno, a mi m'interessa, com diuen els nord-americans, que van ser capdavanters en la construcció i la declaració de parcs naturals als Estats Units i en la construcció de les vies parcs, que hi ha espais que nosaltres ens tenim que conformar sabent que estan ahí sense que tinguem la possibilitat d'anar. No és el cas de l'Albufera, no és el cas del Saler, però això té que estar molt clar, perquè si no estarem perduts. I efectivament, el problema no està en fer una rotonda ahí, el problema està en transformar tota aquesta artèria en una altra cosa. I talent i recursos té que haver per a fer-ho, perquè si no estem perduts. Jo recorde que l'any 83 jo estava a les públiques, vaig aconseguir una cosa molt xicoteta, que era la ratlla contínua en el tram on s'acaba l'autopista, perquè me vaig donar compte que hi havia molts accidents, no solament de fauna animal, sinó de sers humans, perquè venien en la idea de que venien per l'autopista, de repente se trobaven en un tram que s'havia acabat un eix, però continuaven pensant que era una autopista. Me va costar prou. Vaig tindre que fer-ho, diguem-ne, quasi manu militari per a que es concertara la ratlla contínua. Molt important. Però també vos advertís que en aquesta mateixa època vaig rebre a un representant de l'Ajuntament de València que encara en aquella època, anys 83-84, estava intentant prolongar l'autopista fins a Cullera. Any 83-84. Per tant, atenció, hem baixat la guàrdia. Jo crec que hem baixat la guàrdia. ¿A on està el senyor que te va actualment? Senyor, encara està avui controlant l'espai més important de les infraestructures perquè és el secretari autonòmic d'Infraestructures de Catalunya. Però hem baixat la guàrdia. En el tema mediambiental hem baixat la guàrdia i això tenim que reconèixer tots els que estem d'alguna manera implicats, els que fem, els que no fem, els que estem dins i els que estem fora, que sempre pareix que estem demanant perdó quan fem una proposta, perquè clar, l'acusació immediata de radicalitat ens deixa una miqueta desordats. El Parc Natural de l'Albufera, Estevesa Albufera, és una de les senyes d'identitat. No els mous al carrer, personalment estic en contra d'aquesta història. I aquesta és una història que hem de tornar a plantejar. I als que guanyen les eleccions en el mes de maig hi ha que dir-los que hem de ser ambiciosos. I en aquest sentit, m'ha encantat la teva intervenció, totes les intervencions, però la teva especialment pel que suposa de renovació generacional, com deia Carles Dols, perquè és que en l'administració conec molt bé Vicente Domine i conec molta gent, i no és una qüestió personal, però és que no han canviat les possessions, no han canviat. La cultura de la mobilitat i mediambiental i territorial està encara anclada en el segle XX. Res més. Bé, si algú té alguna altra pregunta, com per exemple Javi. Yo era por un poquito todos los ponentes que han venido, un poquito han calificado, digamos, nuestra posición de poco ambiciosa, tímidos. Y lo que estamos es con mucha necesidad de ya ganar alguna pequeña batalla. O sea, la guerra la conocemos perfectamente cuál es, sabemos que las amenazas siguen ahí, tienen nombres y apellidos como Victoriano Sánchez, como gente que está poniendo problemas y que todavía lo que buscan es llegar al Querellonet o al Palmar, si se puede llegar 2 minutos antes mejor. Y ya está claro que a partir de mayo, no sé si parece que las voces igual cambian algunas cosas, ya veremos lo que pasa, pero es que ya no aguantamos más. Entonces lo que queremos es ya en mayo, antes de las elecciones, tener algún resultado ya, porque es que, mira ese tocho que tenemos ahí, ¿de qué año es? 2017, Es que son ya muchas ideas y muchas noticias en el periódico, y viene un partido político, recibimos a todos los partidos políticos, les contamos a todos la misma película, reuniones con uno, recogida de fin, ya está bien, o sea, ya está bien. Entonces la determinación que hemos tomado es, sabemos que es algo muy pequeño, pero queremos una pequeña batalla. Y una pequeña batalla es estos 600 metritos que tenemos aquí, que no llegan ni a 1 kilómetro en el que queremos intervenir, la autovía fenomenal, carril bici, lo que haga, luego ya empezaremos con lo otro. Pero ahora ya lo que necesitamos es pasos en los que veamos un resultado, porque es que nos perdemos en estas batallas y encima juegan mucho mejor que nosotros al juego del mareo. Y al juego de ahora, si conseguís las firmas de los alcaldes pedaños lo tenéis, ya los tenéis, tomad,
y otras 4.000 firmas, y de colectivos ecologistas, y de la universidad, y de todo Dios. Vale, pues ahora esperaros porque tal, y nos salen 3 noticias en el periódico, y parece que no sé qué, pero al final los planos son de las rotondas del Perellonete, y los planos de las rotondas de aquí los hemos tenido que hacer nosotros. Entonces, la timidez esa ya no es una timidez, es que este verano queremos cruzar andando esta carretera por ahí, no por la pasarela. Entonces, nos hemos puesto un objetivo tímido, poco ambicioso, pero necesitamos ver esa pequeña batalla ganada, no sabemos cómo, entonces queremos pegarle un empujón antes de elecciones, porque ya sabemos que después no va a ser. Esta mesa redonda es parte de ello, más todo el trabajo que no es tan visual como de las 1000 reuniones que todos van teniendo, cada uno. Luego, Manel, yo creo que nos has contado la historia de los 25.000 euros que hay destinados desde Caixa, desde la Fundación Caixa, ¿no? De la Fundación Caixa, para regenerar esto, que está ahí la pasta, para renovar el port del Saler, para condicionar este espacio, y que, ¿por qué no se está consiguiendo? Pues porque falta un permiso de carreteras para que... ¿Desde cuándo? Desde mayo del 2000. Entonces, o sea, es que ya, hasta el tema del dinero, también creemos que la variante igual de unir ahí con la carretera del Alfafar, que se puede hacer un bypass, muchísimas cosas, pero es que ahora lo que queremos es que no haya ninguna excusa para decirnos que no. Entonces, lo que estamos proponiendo, lo que proponís vosotros, que es muy interesante, pues ahí se requiere un estudio, se requieren unos pesos. Hombre, habría que sentarse y poner sobre papel y redactar un tocho de esos 10 veces de su tamaño. Lo que nosotros decimos... Son de esos de 2 hojas. Pues bien, pero luego habrá que pero luego se necesitará el dinero. Pero es que esto es pintura y quitar una señal. Entonces, somos tímidos, no somos tímidos. Lo que queremos es que antes del verano este cacho ya sea una calle del Saler. Y no marearnos en objetivos más ambiciosos y a ver si somos capaces de por lo menos esta pijada conseguirla. Entonces, yo creo que es un poquito el planteamiento de la posición, digamos, general, de que ya grandes una batallita. Vamos a ver si por lo menos esto lo somos capaces de hacer. Xavi, vostè també estic d'acord. Sembla que siguem poc ambiciosos perquè és així, perquè avui m'ha quedat sorprès de la mogolló de gent que ha vingut, perquè així en este poble no som 4 gats, perdoneu-me la pressió. Vull dir, què passa? Que n'hi ha moltes hores de consens en tota la gent, en les organitzacions públiques, però això és d'agrair de cor, de veres agrair de cor que estiguem tots els que estem així, perquè també per part de Xavi ho ha sentit vostè, que hi ha un bloqueig, no sé si de quin tipus, no estem parlant de conspiratiu, que ara sabem, és que no sabem què és. Per què? Perquè, clar, no sé si es té que veure en el cens de vots o en no sé, en alguna controvèrsia econòmica, no sé si diferent la competència o qualsevol cosa, no sé, no vull entrar ahí, però clar, com això de la Casa de la Demana, el veí del poble del Saler, apenes ne som el que portem tot el mes, no vull dir no que havia, però ne som 6 o 7. Vull dir, clar, el recolzament popular no el tenim perquè així és que no som ningú. En estiu s'augmenta la població i pren consciència un poc més, però fins a lo que ha dit Xavier és que és tot, li visem tot mascaet, és que li visem tot mascaet a tot el món. Falta l'últim cop, que és que no sabem d'on tenim que tocar. Comprèn vostè, per això sembla, i estic d'acord que tenim poca ambició. Moltes gràcies. Ara tenia el torn de paraula, perdoneu-me que per això va en l'ordre. Pere, després el senyor Ricardo i vostè. Gràcies. Víctor, teníem 15 días para presentar el proyecto de pintarnos un pas de cebra de 40 metros o 50 metros y tallar ahí unos tanques que eso costa ni 300.000 ni 200.000, no costa ni 500 euros. I veure com contesta. Que pensa que no contestaran fins que no tallem la... Algú, ja sabeu que algun veí també ho ha dit i fins que no isquen els diaris, esta tonteria, bé, i potser n'hi ha que aprofitar-lo per a replantejament més ambiciós. Sí que és de veres, però igual hi ha que anar a una batalla ja. Bon dia, em dic Ricardo. No he pogut estar atenent a totes les vostres declaracions i informes que heu fet. M'ha paregut molt coherent
vostè, com a catedràtic i professor en quant a la fauna, efectivament és un ambient natural dels més importants que trobem d'Europa. Crec que està qualificat com a tal. Sé o crec que n'hi ha fondos per a l'Ajuntament del FEDER, que compren furgonetes i compren altres coses, però això no és un tema de València, això és un tema d'Europa. Això n'hi ha que portar-ho fora, perquè facin cas. L'administració, per experiència, i aquells tots els dies, és inactivitat. Tot s'allarga, s'allarga, s'allarga. Això n'hi ha que portar al defensor, que crec que està en València, al ciutadà, i portar al medi ambient. I ells sí que se mereixen. I la sal té que ser el que se quiere en un altre país, no el que se mereixen. Bon dia, encara que un poc tard, però sí. Bueno, el que s'anava a dir és que, evidentment, crec que no toca parlar a trasladar de la rada de l'autopista, però crec que tots estarem d'acord. Que Cavaller, Carles, Víctor, etc. Així doncs, vaig a parlar del parc natural. És un assumpte que, clar, quan jo visc per allí, doncs és el que més ens afecta a nosaltres, a que vivim allí, clar. Hay unas alegacions al PRUG, al nou PRUG, que la veritat és que el nou PRUG és totalment indefinit. Vull dir, se procurarà, se harà, se no sé què. Bueno, total, ho deixa tot en l'aire. Respecte al PRUG, també volia comentar el tema de les xinetes, perquè les xinetes en realitat no solen creuar la carretera general, van per dins. I tot i això han hagut alguns atropellaments de les mateixes. De fet, en la revista de solució ambiental així truna. I, bueno, a més, ha comentat ja així l'amic que són 48 les que han mort en 9 anys, si cal recordar. I, bueno, és una espècie que és una llàstima que es perda quan ja s'han perdut pràcticament totes. És de les poquetes que queda, que viuen malauradament en molt roïnes condicions en determinats espais del parc. Després també, bueno, lo de les mesures a prendre està molt bé, tot. Inclús l'Ajuntament o els organismes pertinents s'han aprovat algunes. El que passa és que no hi ha vigilància per a les mateixes. La gent ho han complert tot, Que la vigilància està en realitat contemplada en el plan rector d'ús i gestió de l'Albufera, però no l'apliquen. Pel que fa als badens, també tinc que dir que estan prohibits. Alguns allí se l'han posat per lliure. Estan prohibits els badens, almenys fins a una certa altura. Després també volia comentar ja per acabar, perquè ja se m'ha eixamplat molt, el tema de l'Albufera. Bueno, el tema de l'Albufera no fa molt, vas publicar un article que volia el Levante, l'Albufera se muere. Això està clar, i bueno, pues l'Albufera se muere perquè evidentment l'aigua depurada no la sorteix en l'ambiente. Això està clar, no serveix. L'aigua que arribava de més del Xúquer, ara tampoc arriba. Ara tampoc arriba perquè va parar o bé al Vinalopó o bé a Castilla-La Mancha de Cospedal. Per a més irri, en Castilla-La Mancha resulta que han fet una previsió per possibles nous aqüífers. O sigui, el qual és increïble. Han reservat una quantitat d'aigua en el Xúquer per ahí. El Xúquer està agonitzant, ho sabem tots.
Y bueno, pues la veritat és que l'Albufera pues, a esta marxa no té cap de solució. I l'Albufera jo crec que és un patrimoni, el mateix que la Devesa, de tots els valencians, que no devem deixar perdre. Jo m'alegra molt que la gent estiga lluitadora i tal, perquè sobretot la gent jove, perquè alguns ja portem molts anys i estem un poc ja a punt de palmar. A mi me quedaran 2 o 3 setmanes. Bueno, pues no res més i gràcies per tot i a tots. Un apunt últim molt xicotet. Les posicions globals a llarg termini no són incompatibles en anar a coses concretes. M'he rebut al cap que en una ciutat holandesa, crec que va ser Delft, en els anys 70, uns veïns estaven farts de que en la seva zona residencial, en el carrer, hi haguera molts accidents. I en un, concretament, un xiquet va morir. Què feren els veïns? Els veïns començaren a posar obstacles en el carrer. No impedien que passaren els cotxes, el que impedien era que anaren cap fora. Què feu l'Ajuntament? Una cosa molt intel·ligent. En lloc de llevar els trastos i multar els veïns, va encarregar als tècnics que redissenyaren el carrer. Ahí teniu un exemple. Jo estic absolutament convençut de que si no feu alguna activitat de tipus reivindicatiu assenyalat, les coses continuaran exactament igual. Uns comentaris molt curts. El primero, ficar-me quasi en política. És que parlem molt de la corrupció i no parlem de la mala gestió. No hem tingut únicament corrupció, hem tingut i tenim mals gestors. Esteu treballant en això, perquè el que teniu així davant és una cosa molt senzilla de resoldre. Molt senzilla de resoldre. I més que ni tan sols n'hi ha problemes de propietat, que solen ser sempre les qüestions problemàtiques, que no tenim ni crisis. La segona qüestió ho acaba de dir Joan, el que ha dit Adés. Realment, nosaltres hem fet un plantejament un poc en perspectiva, però el que nosaltres plantegeu s'enquadra perfectament en aquesta perspectiva. Per tant, avant. És perfectament coherent i també estic espereu a l'estiu. Les coses s'aconsegueixen i fins al carrer. És així, mateixa és la història. És la història de les ciutats. És la història de les ciutats. I per tant, compteu no solament en vosaltres, crec que vos falta una certa projecció cap a la ciutat. Correcte. N'hi ha molts col·lectius en la ciutat que en una convocatòria vostra ben feta ho recolzarien. No espereu. Bueno, yo voy a hablar en castellano porque estoy muchos años aquí, pero lo entiendo el valenciano, pero me da mejor en castellano. Bueno, mi punto de vista, que yo no soy de Saler, soy de fuera, pero llevo unos cuantos años aquí y he visto pues que yo el Saler ya he conocido con la autovía, cuando venía de vacaciones con mis padres aquí, y he visto que las mejoras que se han hecho realmente en el puerto de Saler y se han hecho por la gente de aquí, ¿no? Que ha empezado a limpiar, que ha empezado a mover el puerto, a hacerlo conocer, etcétera, etcétera. Y que el ayuntamiento no ha hecho absolutamente nada. Incluso últimamente yo he visto que ahí había un coche abandonado, una caseta totalmente deshecha, trastos por todas partes, que los niños se pueden lastimar y que no pueden disfrutar de este entorno maravilloso. He denunciado al ayuntamiento, no han hecho absolutamente nada, porque traer una grúa aquí para quitar ese coche y todo eso cuesta dinero. Entonces de momento está ahí la denuncia, pero nada, no se ha hecho absolutamente nada. Es una pena. Y luego pienso que sería interesante, pues, para que este puerto empiece también a... Claro, si se crea un movimiento de funcionamiento de barcas que salen desde aquí y de gente que se mueve desde aquí para ir a hacer un paseo por la Albufera, pues también haría que la gente se daría cuenta de lo que está pasando, ¿no? La gente de Valencia.
Y bueno, organizar, por ejemplo, una salida masiva, de decir, pues nos vamos todo tal día, cogemos el embarcadero, llamamos a todos los barqueros y salimos desde aquí todo el mundo a pasear por la Albufera, incluso la gente del pueblo, los primeros, y luego la gente de Valencia que conocemos, amigos y demás. Y eso haría también que la gente que no lo conoce tanto, pues viera lo bello que es esto, ¿no? Bueno, eso es mi punto de vista. Bé, doncs algú més té alguna cosa més que dir? Sí, bé. Bueno, muchas gracias. Yo me digo en Mercedes y demane perdó perquè el meu ensenyar quan jo era joveneta, parlar en valencià era de pueblerines, jo vivia en un poble i per això, però vull practicar-lo i disculpe perquè el parlo molt mal. Miren, jo soc molt ecologista també. Yo también acudí a lo de este señor de Rodríguez de la Fuente. Acudís a tots els puestos que puc perquè m'agrada moltíssim el mig ambient. Però una de les coses que a mi me llama la atención és que mai en la vida he sentit parlar de la degradació que està fent el port en l'Albufera. Tots sabem l'Albufera i per què ningú parla de tot el que està fent el port? Tots, vostès se creuen que la gallineta, els ouets, els pollets i tot això, algun dia, el que estan fent a futures generacions és que van a viure? La fauna no va poder resistir, perquè quan no solucionen el que fa l'ampliació del port, de tot és sabut tot el que ha fet en la zona sud del Saler. I per què ningú parla de tot això? Per què és que és tabú entre les administracions? Per què ningú ecologista, jo ho vaig dir també quan el Rodríguez de la Fuente, el senyor Dos, que jo sempre l'he admirat, pues resulta que no vaig tenir l'oportunitat de parlar amb vostè, però sí que vaig parlar amb la filla de Rodríguez de la Fuente. I sí que li vaig explicar, després li vaig dir, per què ningú parla mai de l'ampliació del Port de València? És que és tabú, a mi no ha sigut mai en la vida tabú. I les vaig dir a vostès una cosa. Jo, precisament, personalment, ho he denunciat ante el Parlament Europeu. O sigui, que tot el que me poden dir, així vindrien un grup de los diputats a averiguar què és el que estava passant en l'ampliació del port. I és que ningú parla, per què no parlen? Perquè ara, miren, no tenen ninguna voluntat política, perquè dir que ha sigut l'ampliació del port, això és tabú. És tabú per les embarcacions de costes i és tabú per moltes persones que tenen interessos en el port. I entonces, què ocorre? No fan absolutament res. Per què? Anem a veure, tenen que pagar els ciutadans el que tenen que fer en l'arena i tot. Si això és el puerto el que està fent este desastre, el que contamina paga. Els estudis cartogràfics ho diuen. En el Coast Gap de la Unió Europea, que va presentar la demarcació de costes, ho diu. El senyor Serra, que és l'ingeniero, que tots coneguem, i que antes de que va contractar el port denunciava el que estava passant. Per què ningú parla de tot això? Si l'Albufera, això se va inundar tot. Quan no tomen medides, no va haver albufera, no va haver la gallineta, no va haver el pollet, va haver res. I me pense que vosaltres això és el que tenim que luchar per les futures generacions. I això és el que jo vull dir, que per favor parlen del port. Averigüen què és el que està passant, averigüen de tot, perquè tot el món ho sap. Però la convivència que hi ha entre ajuntaments d'embarcació de costes i port és el que fa que l'Albufera, que tots estem presumint de l'Albufera, perquè és un paratge únic, va a desaparèixer. I ho diu una persona que té 71 anys i des de xicoteta vist per així i sé el que significa el port, el que està fent el port. I quan no s'ho denuncien, no tindrem Albufera, hi haurà res. I això és el que els volia dir. Moltes gràcies. No és cert que no se parle del port. En aquesta sessió que parlaven el Rodríguez de la Fuente, que van quedar algunes persones dient molt clarament que si la barra issa que separa el llac de la mar se'n va i que està disminuint, s'ha acabat el parc natural.
Ja. Seria recuperable en aquest aspecte. Ja n'hi hagueren uns projectes en els anys, fins al final dels 80, hi ha una draga que el Rambles va ser un projecte que va ser tirar diners perquè dragaven arena d'altres llocs per tirar-la. Vol dir que en un dia de llevant no feia falta ser un temporal devastador. En un dia s'ho va portar tot. Ja n'hi ha projectes que en similitud en altres projectes, com per exemple als Estats Units també, on hi ha casos pareguts, com no construïsquen espigons submergits allà davant pel braç del port, que retinga l'arena i faci el litoral, n'hi ha risc que es perda, que mescla l'aigua de la mà de l'albufera i seria irrecuperable. Estic d'acord en això, molt d'acord. Bueno, rápidamente, abundante en el tema del port, que la compañía ha comentado, has de dir que jo estic en l'associació de Plataforma Litoral per al Port, que agrupa 7 associacions del marítim, totes les que estan afectades pel litoral. Clar, l'Ajuntament cal matisar un poquet que és còmplice, evidentment, de la construcció del port, però pràcticament en la part que toca el terreny urbà. Perquè l'altre ve l'autoritat portuària, que ve del Ministeri de Foment, del senyor Biosca, que he recordat, que estigui parlant també, i l'altre és el que s'encarrega del tema de la platja, de l'arena, etc. En aquest sentit, de qüestions que ha comentat així la companya, claro, estic totalment d'acord, com no podia ser menys. El culpable és el port, evidentment, però hi ha que mirar qui és el responsable, qui té l'autoritat sobre el port, en un moment determinat, no? Perquè, clar, els espigons és correcte, està molt bé. De fet, en Pinedo ha lliurat la platja de Pinedo. La platja l'ha regenerat tota i va molt bé. No sé si serà la solució a llarg termini o què, però bueno, és una possibilitat. Evidentment, en la normativa europea, torna a dir, com ha dit ella, que la normativa europea de qui contamina paga es europea, paga la redundancia. O sea, es una norma establecida a nivel europeu. Però, clar, així el port se diu andana tot, pràcticament. I no res més, crec que ja he afegit alguna coseta. No, simplement és una cosa que està molt bé i resumint estem veient que el parc natural, tot el nostre territori més prop, té moltíssims problemes que n'hi ha que pensar en global, però és això que pensar en global i actuar en local. És una de les màximes més que tenim que dur a terme i per això, pensant en global, en el nostre parc natural, en aquesta fotografia meravellosa, bé, doncs anem a per això que és un objectiu molt concret i pense que un passet més en aquesta globalitat que necessitem. Molt bé. I continuarem en les trobades i en bones notícies. Vaig a passar que l'expedisquen els membres que tenim que donar-los moltes gràcies i gràcies a tots.